Bon dia, des de la porteta de ma casa. Anem a fer una cançó que m'haveu demanat. Repetiu en mi. Repetiu en mi. Un carro carregat de garrofes. Carretera amunt, carretera avall. I ara anem a dir això amb ditets, així, tots junts. Vinga, 1, 2 i 3. Un carro carregat de garrofes. Carretera amunt, carretera avall. I com ho cantarem? Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Vai. Verd és el vestit que porte, perquè m'agrada el verd de l'horta, perquè mon pare és un... Qui ha dit pimentó? Un llaurador. Verd és el vestit que porte, verd és tot el que jo tinc, perquè m'agrada el verd de l'horta, perquè mon pare és un llaurador. Ei, sabeu com diria un xinès carro? Cablo. Un cablo carregat de galope, caletela amunt, caletela avall. Provem? 1, 2, 3. Un callo carregat de galopes, caletela amunt, caletela avall. No va mal. Un callo carregat de galopes, caletela amunt, caletela avall. Un callo carregat de galopes, caletela amunt, caletela avall. Un callo carregat de galopes, caletela amunt, caletela avall. Blau és el vestit que porte, perquè m'agrada el blau de la mar, perquè el meu pare és un... mariner. Blau és el vestit que porte, blau és tot el que jo tinc, perquè m'agrada el blau de la mar, perquè mon pare és un calamar, un mariner. Ai, si me s'entén mon pare. Sabeu com diria un francès carro? Cago. Un cago, ui, que difícil. Vaig a provar en francès. Ajudeu-me. 1, 2, 3. Un cago A mi no m'és? Un cago El francès que difícil. Un cago Marencague. Un cago Marencague. Roig és el vestit que porte, perquè m'agrada el roig de la flama, perquè el meu pare és un bomber. Roig és el vestit que porte, roig és tot el que jo dic, perquè m'agrada el roig de la flama, perquè mon pare és un bomber. Amics i amigues, ara cada un i cada una, el carro com li dóna la gana, que quan més roda, més feina fa. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt. Vaig a provar-hi. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Un carro carregat de garrofes, carretera amunt, carretera avall. Adeu. Recordeu, el carro, quan més roda, més feina fa. Mestres! Hola, bon dia, soc Pepe del Col·legi Sant Josep de Calassans d'Algemesí. Tinc moltes ganes de veure-vos, sobretot d'anar a l'hort escolar, allí on plantem les plantes i on podem arreplegar les nostres tomaquetes, els nostres encissams. Podeu vindre i veure com jo vaig fent pràctiques així a casa. Mireu, tinc encissams, tinc fulla de roure, tinc de tot un poquet i estic practicant per a que quan puguem tornar a agafar-ho tots junts. Ale, ens vegem! Hola, mi nombre es Susana. Soy profesora del Instituto Belenguer Dalmau de Catarroja y quería daros mucho ánimo para estos días que tenemos que estar todos en casa para intentar eliminar este virus. Muchos besitos a todos y mucho ánimo. Hola, soc Aida, mestra de música a l'escola de Benigani. Vivim a l'Olleria i als meus alumnes els vaig dir que podien fer un quadre com els que hem fet nosaltres i que si volien portar-lo i els va encantar la idea. Us anime a crear molt. Adeu, un beset. Dona un beset. Mua.